Coneixeu la Molsosa? Us han parlat mai del peladits? Us heu imaginat com seria veure el món a través dels ulls del peix Nicolau? Tots els éssers que acabo d'esmentar són éssers que pertanyen al nostre imaginari, a la cultura catalana, a la mitologia i a les nostres llegendes. Per exemple, la Irene Solà, amb Canto i jo i la muntanya balla, ens va demostrar com podem agafar tota una sèrie d'elements de la nostra cultura i del nostre imaginari i introduir-ho dins d'una novel·la. Ella ho va fer amb les dones d'aigua, ho va fer amb les bruixes, i vam veure com certs elements d'aquestes feminitats anaven més enllà del que normalment nosaltres entenem dins de les històries. Per tant, ella no només les va utilitzar, sinó que a més els hi ha donat una veu i els hi ha donat una importància que fa que nosaltres també ens hi fixem i tinguem ganes de descobrir més. Imagineu-vos, per exemple, que voleu crear una història de misteri on hi ha un assassí que treballa, per exemple, com l'home del sac o com el peladits. No? Necessiteu conèixer aquesta història per anar introduint petits elements. I això és el que, per exemple, va fer el senyor Pep Prieto amb el mal pare. Va agafar l'home del sac i el va introduir a tota la seva novel·la, afegint, a més, un personatge enamorat de la mitologia que havia fet que els seus fills es diguessin com éssers mitològics i, per tant, tot quedava molt lligat a través de tots aquests elements. Per tant, en aquest curs què farem? Qui vulgui podrà escriure, però sobretot el que farem serà llegir, analitzar i jugar. Jugar amb els elements creatius, amb els elements mitològics, per veure com construïm aquest imaginari propi nostre que vagi més enllà. Si vols conèixer les llegendes, els mites i les criatures més emblemàtiques del nostre imaginari català, jugar-hi i descobrir com construir històries amb elles, us esperem en aquest curs.